El govern català i el govern espanyol han constituït la comissió política pel traspàs de Rodalies aquest dilluns al matí, una posada en marxa tècnica al full de ruta pel traspàs integral de la gestió i de les infraestructures. La consellera de Territori, Esther Capella, ha assegurat que es compleix així un dels acords que va fer possible la investidura de Pedro Sánchez com a president espanyol. Per tant, estem materialitzant l'acord polític del traspàs integral del servei de Rodalies, desplegant així un dels principals acords de la investidura del president Sánchez a l'alçada de les altres grans transferències de competències que ha fet l'Estat a Catalunya. Per la seva banda, el ministre de Transport, Óscar Puente, ha reiterat el compromís del ministeri per fer-ho possible. No estamos aquí para marear la perdiz, se lo digo bien claro, lo sabe la consellera. Estamos para solucionar este asunto de la manera más rápida y mejor posible y estamos dando los pasos necesarios para hacerlo. Indudablemente un paso adelante muy importante y no vamos a parar de trabajar para ir alcanzando la consecución de ese objetivo que es el traspaso integral. De la reunió han sortit 6 grups de treball. Tot i que han evitat parlar de calendaris, un dels objectius prioritaris és la creació de l'empresa pública que hauria d'estar enllestida en 6 mesos.